El Club Natació Banyoles ha donat la benvinguda a la nova temporada esportiva i ho ha fet amb la ja tradicional Diada de Sant Martirià, una matinal lúdico-esportiva que se celebra en el marc de la Festa Major de Sant Martirià de Banyoles i que reuneix totes les seccions, socis i junta directiva. La germanor presideix aquesta diada que vol reforçar vincles entre totes les persones que formen l'entitat i que vol ser també una manera d'ajudar les noves incorporacions a conèixer el Club Natació Banyoles. Sí, és el dia, bueno, diem el dia del soci, sobretot a la jornada de les seccions, no? La temporada acaba, són anuals, el que passa que la major part de les seccions funcionen amb horari escolar, no? Vull dir que funcionen paral·lelament al calendari escolar i per tant comencem el mes de setembre i ara ja portem 2 mesos així pràcticament d'activitat i bueno, és la presentació de tota la temporada i amb això una mica els que comencen nous, bueno, de conèixer el club, de conèixer la gent, de tenir una jornada així festiva aprofitant la festa major, no? Si bé es tracta d'un esdeveniment ja ben arrelat i que es du a terme des de fa molts anys, ha anat canviant la seva estructura i a les darreres edicions s'ha apostat per un programa més alleugerit per reduir també la durada de la Diada de Sant Martirià, tenint en compte que molts dels participants tenien després compromisos familiars vinculats a la Festa Major. Enguany al matí es va obrir amb una xocolatada per tothom com a aperitiu de les dues activitats esportives organitzades per les seccions. En primer lloc, a 11:15 es va dur a terme la 41a Regata de Rem, que va plegar esportistes de totes les edats en una prova d'exhibició i sense esperit competitiu, malgrat que, com deia el segon entrenador, Jordi Kerfontana, a ningú li agrada perdre. Sí, és una regata molt de festa major, no? És per aprofitar una mica, complementar l'activitat del club i fer una mostra del nostre esport aquí davant. I són 8 tripulacions que s'han format a última hora per amics o gent que vol remar i s'ha afegit amb algun grup. I és molta diversió i poca competició. Bé, jo crec que s'ho agafen amb molta il·lusió, la veritat és que sí, perquè ja veig que es parlen entre ells, ja es preparen les tàctiques, sempre suposo que aquest ADN de competició, encara que sigui així festiu, doncs tothom vol fer-ho el millor possible i vol fer-ho bé. Llavors crec que s'ho agafen amb moltes ganes, amb molta il·lusió, i dintre de tot amb el punt d'aquest de que no em guanyi el del costat, saps? A continuació es va fer una de les activitats més destacada de la Diada de Sant Martirià, la travessia de Sant Martirià, que ja arribava a la seva edició número 64. Una prova molt participativa que enguany va tenir rècord de nedadors i nedadores. Es tracta d'una travessia només per als socis, amb el mateix recorregut que la que fan els nedadors petits durant la travessia de l'Estany de mitjans de setembre. Tots els participants havien de nedar aproximadament 400 metres en línia recta, amb sortida a l'altra banda del club i arribada al mateix Club Natació Banyoles. Tal com marca la tradició, la Diada de Sant Martirià del Club Natació Banyoles es va cloure amb les fotografies oficials de totes i cadascuna de les seccions esportives de l'entitat.